No. Un home. El nom del barri? Perquè hi havia algú famós que es deia així. Però em sona una mica el Gilbao, no sé què. Potser algun nom d'una persona. Perquè potser ha mort i s'ha fet aquest torneig en nom d'ella. A mi m'agrada molt entrenar i m'ho passo molt bé. Doncs el que més m'agrada és compartir la bola i jugar en equip. El companyerisme. Pues que m'agrada passar la pilota. Bueno, diguem que m'agrada molt conèixer amics i també m'agrada molt quan treballem en equip. Aunque a vegades diguem que es lia una mica de troca. A mi m'agrada molt tot en general, però el que més m'agrada és tirar. No les fico totes, però alguna entra. A vegades, quan me'n vaig a dormir, somio el que passarà al partit. I com és el somni que somies? Bueno, sempre s'acaba guanyant, al final. Sempre guanyeu? Sí. Jo no. Bueno, és que en els somnis és diferent que... Jo m'aixeco que estic nerviosa perquè vull arribar al torneig i com que sé que m'agradarà, doncs estic nerviosa per jugar. Bueno, és que no m'havia... Bueno, diguem que estava una mica tranquil i no me'n recordava que tenia el torneig i justament quan
Quan hem sortit, deia, on anem? I al torneig, i m'he ficat com, com? Avui? I m'he ficat com, és avui? És avui? El que més em dona millor són els passes, fer els passes bé. Bueno, jo també faig passes per l'esquena i el meu entrenador flipa, també. La meitat els perdo perquè no estan atents, però... No sé, potser tirar tirs lliures de vegades em dona bé i de vegades, bueno... El per aquí, no per allà, i allò que fem d'així. Sí. Bueno, sí, diguem que agafo bastantes vegades el rebot i també defenso bastant bé. Aunque a vegades se'n cola algú. Aquí faig una finta de passe i l'acabo. I després em diuen, estava solo? Es diu Carla. Jo crec que és divertida, però quan ens ha de dir una cosa, ens la diu. Si ho fem bé, perquè ho fem bé, i si ho fem malament, perquè ho fem malament. Podria dir que sí, que és la millor entrenadora. Nois, si fan la... Saca! Saca! N'hi ha moltes, vale? Quedem uns braç a dalt, però no podem saltar, perquè cada cop que salto és el temps que el tarda en reaccionar i atacar. No us n'adoneu que estan ells el triple de ràpid que vosaltres perquè hi van més, perquè volen més? Això sí que no pot passar. Poden ser més bons, poden ser més alts, poden ser més grans, però no poden voler més que nosaltres. Vale? Pues des de la primera vegada que el vaig veure, jo ja sabia que anava a aprendre molt amb ell. I avui m'ha portat la meva mare perquè el meu pare està a Mèxic entrenant a un equip de bàsquet. Doncs que l'estimo molt i que espero que torni aviat i que s'ho passi molt bé. Sempre em porta el meu pare, o si no em porta el meu pare és perquè està de viatge o perquè té partit al matí. Però què? De bàsquet. Per exemple, aquesta tarda juga contra el Granollers i no pot venir i em portarà la meva mare. I li diria gràcies per portar-me els partits, sobretot els que estan lluny, i diguem que algun dia podríem provar que jo vagi sola a un partit. Que l'estimo. Perquè sempre m'està acompanyant als jocs i sempre està amb mi, més quan treballa. No ha vingut perquè té un torn molt llarg que no vindrà avui, crec. El meu pare jugava a Lluïsos, ell era un alè que era una mica palomero. Sí que avui sí que ha ficat una canasta a l'últim segon, em sembla, i que m'agrada molt veure els seus partits. I que li dedicaràs al torneig quan guanyis. Mi bisabuelo murió hace 3 años y si ganamos este torneo se lo quiero dedicar a él. A veure, òbviament que prefereixo guanyar, però a premi no és tan important guanyar. No, per mi és passar-m'ho molt bé i intentar que esforçar-te molt i participar. A mi em dona igual guanyar o perdre, jo m'ho vull passar bé. No hem fet bon partit, ni jo ni els meus companys, i llavors, clar, t'enfades. Però una pregunta, si
Si heu fet malament aquest partit, el següent intenteu-lo fer millor, no? Clar, però encara no ha passat això. Fer-ho el millor que hi pugui. No sé, a mi m'agrada molt estar al Mataró i també hi ha familiars com el meu pare que estan i coneixo molta gent. Aunque li vull dir una cosa al Pau Rupérez, bueno, que era que sense ell no hagués descobert aquell lloc. I diguem que aquest és el millor lloc on he estat mai.